Adorem el rei Miku! Sí! Però hi ha una altra figura de l'univers micosia que també adorem. De què parlem? No ho sé. Anem a fer un tema pels nostres fans. Bé, no tenim fans, però per la gent que ens segueix al YouTube. No són gent. Bueno, visualització, no és igual. Bueno, adéu, rei. Ale! No li facis això al rei Miku? Joan, anem a feina, que sempre m'ho dius tu. Avui toca a mi fotre't canya. Ah, tira. 1, 2, 3, 4. Però has vist quin local més gran? S'ha acabat el bloc, el Nach! Posa a TikTok almenys. Joder. Fiquem xungos, eh? Puto Instagram.